La pujada dels preus dels habitatges ha deixat moltes famílies a l'estacada i això ha provocat que hagin hagut de buscar un sostre allà on fos. A Catalunya, les ocupacions il·legals han anat a l'alça en els últims anys. Això suposa un mal de cap constant pels ajuntaments, que no podien atendre les peticions dels veïns afectats. A Olot, actualment, es comptabilitzen 180 ocupacions il·legals. D'aquestes, 120 són famílies i persones individuals que no provoquen cap tipus de molèsties als veïns. En canvi, n'hi ha una seixantena que són molt conflictives i que estan repartides en diferents punts de la ciutat. Aquesta llei, doncs, que ens ajudarà a gestionar les ocupacions més conflictives, ocupacions il·legals més conflictives que tenim en diversos habitatges, jo penso que és una bona notícia per al país. Són molts els ajuntaments que convivim amb aquest problema. De fet, en el nostre ajuntament, doncs, ja des del principi d'aquest mandat vam haver de crear una comissió, doncs, on hi ha el regidor d'habitatge, la regidora de seguretat i la regidora de serveis socials, doncs, per abordar aquesta qüestió. Davant el desgast que les ocupacions il·legals provoquen a veïns i ajuntaments, el Parlament ha aprovat una nova llei que els dota de mecanismes per actuar directament. Tindran la potestat de realitzar desocupacions només en els casos en què hi hagi ocupes conflictius. En teoria, tindran 30 dies per fer-los fora. Els ajuntaments únicament es podran agafar a aquesta mesura en habitatges de grans tenidors. Es consideren grans tenidors aquells propietaris o empreses que siguin titulars de més de 10 habitatges. Berga assegura que és una gran notícia per resoldre els problemes que té la ciutat en aquest sentit. A mi n'hi ha 60 que són molt conflictives, i quan dic molt, vull dir molt. Vull dir que la família, doncs, que viu a la porta del costat, o que viu en el pis de sobre, o que viu en l'edifici del costat, ho viu amb molt malament. Ho viu molt malament, doncs, perquè a vegades ens trobem en situacions, doncs, fins i tot de venda de drogues, ens trobem en festes a la nit, ens trobem en comportaments incívics, perill a la seguretat, la salubritat, i aquestes situacions són molt difícils de gestionar. Fins que no ha arribat aquesta nova llei que permet a les administracions locals fer fora els ocupes conflictius, l'única via que tenia l'Ajuntament d'Olot passava perquè la propietat de l'habitatge denunciés el fet. Un jutge era l'únic que tenia potestat per decretar la desocupació, mentre que l'Ajuntament no hi podia fer res. Tot i això, a la ciutat s'han anat realitzant desallotjaments com el de fa dues setmanes. Parlant d'un bloc de pisos on hi havia 58 pisos, 28 pisos tenien un contracte de lloguer normal, és a dir, un contracte de lloguer ben formalitzats, i 30 dels pisos estaven ocupats. D'aquests 30 pisos, una part important eren famílies que els havien ocupat i que no provocaven cap molèstia, però en canvi en teníem uns quants, doncs que sí. Vam haver d'actuar un per un amb aquestes situacions per mirar de regularitzar-los. I pràcticament els vam regularitzar tots, menys 6. Doncs ara el que tenim és que d'aquells 28 que ja ho teníem una situació, dels 30 que eren irregulars, 22 els hem pogut regularitzar en bones condicions. Es van produir, a més, 5 desallotjaments. Tan bon punt els veïns denunciïn l'existència d'uns ocupes conflictius, l'Ajuntament obrirà un expedient i serà la policia municipal qui s'encarregarà del desallotjament.